discussió. Tira, vine, tira. Es podria fer volta. Ui. Allà va. La Maria és una perdida. On seu la Maria? A veure, aquí. Si no tengo un sueño que no veo. El lloc que hi ha gent. No veo i ara el sueño, home. La Clàudia i el Pol han d'estar junts, eh? Em sembla bé que hi ha gent. Em molt bé. Ei. Dile hola. Oye. Ei. Ei, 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 ei. Com està la Lala? Deixem aquí que sigui aquí. Sí, bé. Si posa la Maria aquí. Maria. Maria. Hola. Clàudia, vols una cosa? Maria. I tal, no com altres. Hola, Maria. Maria. Mira l'Eric que fa. Llanya d'aigua. Molt bé, vas quedar molt bé. Hola. Ui, ara t'està mirant. Clàudia, no veiem marronades, eh? Un pelotilla. Tu me'n mira. Jo encara estic esperant que... Maria, què fa? Jo li dic, eh? No... Mira, cremallera, oi? Sí. Mira, a mi que ens esteu... Més bé, ja ho sé. Mira, crida el Pol. Vicente, me pones agua? On és el Pol? El Gabriel ha dit que duerma Rita la cantadora. No sé, us heu de ser dormir, que jo no tinc son. Doncs mira, una nit de farra, doncs és una nit de farra. Algun dia s'ha de començar. Mentre sigui una nit que nosaltres també estiguem de farra, va bé. Ara sentim que és una nit de farra, com s'ha de dormir. Ara... Acaba de tenir només. Ves com ha de falta. Acaba de tenir només. Otro que s'ha caigut. Ja va dir. Mare, les brigues no li agraden, no se'n mengen. No? Nacho. No t'agrada. Ella n'hi posa una. Dins del micro, l'aigua. Què? No, sí, però esto no queda así. Li treus les anxoves d'una llesca i que es mengi una llesca de pantaló, no? Ja m'he buscat. I el vapor d'aigua puede estar... Vols aigua? ...más de 100 grados. No. No sé el vapor d'aigua, és que això... Però i si no tuviessis tantes manis? Si les treus del microondas... I el supete quan cae, se cae al suelo. Porque el agua se pone mal. Se le pasa agua y ya está reflexionando al mismo tiempo que lo digo, no lo había pensado nunca esto. Claro, sí. No nos limitamos el chupete tan a menudo. ¿Tú le esterilizabas el chupete a Claudia? De tant en tant, sí. De tant en tant. No, és el plàstic, l'altres... No, penso que no. Claudia! És el plàstic especial. Crida el Pol. Penso que la setmana te buscaré. I ara Eric. Digues Eric. Digues Eric. Digues Eric. Crida l'Eric. Jo pensia que aquest no el provaré, perquè aquell és nou. Crida l'Eric. És com si ho fos una petxa. Eric. Que fem això? Mira, Maria. Treu la cullera. Ai! Està bona, la xocolata. Claudia, a veure, quita't el pelo de la cara. No, hombre. Claudia. No, hombre, ja està bé. Claudia, posa-li bé la corbata al pare. Vaig a despertar el cap, eh? Claudia, quita't el pelo. Claudia, fes com si et rentessis la cara. Acaricia el teu pare, corre. Claudia. Fes-li un petó al teu pare, home. Ei, que jo també vull. Vés a dir hola a l'home. No, no ens ho esperis. Que tan guapo. Sabes que el dia de Nochevieja del pasado teníamos, hay unas pasteles que decían manzana moret, que son unas torres hechas con moros profiteroles. Sí. I luego... A veure, pregunta. A veure, escolteu. Una cosa. Mercè. Que bo. Què? Em canvies? A veure. Com? Canvies de lloc? No. Passa, dona'm un paper o... Té, és igual, ho tens el tovallot, també el de la Clàudia. No, ens posarem a llegir. Estàs molt tonta, eh? Això de que estàs penyada, no hi ha molt de bon dir. El que t'ha dit el teu marit, conyo. Ai, bueno. No ho havies dit, encara. El que has dit. No. Ja està, no veieu que m'he fet... Ai! Així, surt. Sí. Te lo van tallar aquesta vegada. Eric, això està preparant, no té gràcia. Oye, Marieta. Marieta. Por favor. Por favor, no teniu perdó de Déu. ¿Por qué? Porque ya no te entendí bien, eso que estás fent. Ya estás salvat. Ya estás salvat. Escolta, nena, els tovallons són els meus, la carrera sóc jo. Nena, ves fent petons a la paret, guapa. Clàudia. Clàudia. Adiós, adiós. Hola, Maria. Adiós, sí. No, no hi ha pàgina. Adiós, Clàudia, adiós. Arbre. La Clàudia té son, ara se la veu que està fent... Està cansada. Està fent... Però tu saps el tu. L'arbre. L'han portat a no sé on. L'han portat a la barriga, a caminar.
Pol, treu-li la pell de la mandarina. Treu la mandarina. S'està menjant. Jo deixo amb un joc amb la mandarina. Treu-li la pell, treu-li la pell. Això ho desin... Que la té a la boca, treu-li. La té a la boca. Obre la boca. Obre la boca. Obre la boca. Treu-li la boca. Obre la boca. Obre la boca. Ai, Pol. Ai, vigila, Pol, vigila que acaba. Vigila, Pol. Acaba de seguida i... Sí, acaba.